Un episodi de pluja molt intensa d'aquest tipus sol complicar molt la situació, però davant tota la informació que arriba s'ha de tindre també molta responsabilitat a l'hora de recollir, comprovar i finalment donar les dades. Són quantitats molt importants i s'ha d'intentar no caure en errades. Lluís Obiols, d'on obteniu aquesta informació per a tindre les dades correctes? Doncs tenim la sort de comptar en tot el territori amb una xarxa molt abundant d'observadors meteorològics que ens van informant i ens van actualitzant les dades. Recordem que són, en la seva majoria de casos, pluges torrencials, amb la qual cosa es van sumant minut a minut molts litres per metre quadrat. Quines dades tenim? Ho veiem en la següent pantalla. Contem amb les dades de l'Agència Estatal de Meteorologia, d'Avamet, de l'Agència Valenciana de Meteorologia i també d'altres dades des de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, del Segura o de Meteoclimàtic. Nosaltres ens fixem sobretot en les d'Avamet i Avamet, perquè són les dades més fiables, contrastades i amb un control de qualitat, amb la qual cosa, doncs, no incorrem a errors com el que este matí hem vist d'una xifra que ens parlava, a veure si podem veure el segon gràfic, de més de 480 litres per metre quadrat a Alzira. És una dada errònia, és una dada que no ha sigut donada ni per Aemet ni per Avamet. I anem a veure quines dades hem tingut. Precisament hem tingut dades des del radar meteorològic. Això és una estimació del que ha plogut, perquè per una part tenim els pluvòmetres, però per l'altra el radar meteorològic, i ja veuen com en aquesta zona, en només 6 hores, de 0 de la nit a 6 de la matinada, han caigut quantitats de més de 200 litres per metre quadrat. I en la següent taula podran veure precisament les quantitats de precipitació arreplegades en les últimes 24 hores, unes quantitats de precipitació que en molts casos, veiem la taula, unes quantitats de precipitació que en molts casos superen els 200 litres per metre quadrat. I en tot l'episodi, Barx, més de 400 litres per metre quadrat. I atenció, perquè aquesta situació es manté esta vesprada. Demà tindrem una pausa, però les pluges fortes poden tornar diumenge i dilluns.